Per a finalitzar, tancarà aquesta edició la nostra estimada professora d'anglès Rosa Oya, que ens demostrarà el que sap de la cultura i la societat japonesa amb el seu pechakucha Sazai. Bueno, soy Rosa Oya, soy profesora de inglés en el IES de Ligaslo y asociada en la cátedra de cierto Vicent Rebollar, que no vamos a mencionar. Me va a hacer una pregunta molt oportuna, que és: tu que has viatjat al Japó i que t'agrada tant, podries explicar per què t'agrada el Japó? Intentar explicar per què m'agrada el Japó és com ser un crió de 3 anys i preguntar-li si li agrada més el papà o la mamà. No sabria decidir-me. Per què? Per el títol de la meva presentació, que és Hantai. Hantai en anglès vol dir oposats, contrast, coses que poden xocar un to. I en Japó podem trobar des de la cultura més clàssica mil·lenària als robots més innovadors, passant per bonitos dibujos manga en un temple d'alumnes que van a demanar que el Buda de turno les apruebe los exàmenes, que pot passar en molta facilitat. Bushido, el honor. Si hi ha una cosa que els japonesos tenen claríssim és que si l'empresa va mal, el primer que dimitix és el jefe. Igualito que en Espanya. Què és el que els demana l'honor? Que totes les coses se tenen que fer per al bé comú. Quina és una de les característiques que també m'agrada? Meiji, la modernitat. Van tindre 30 anys per passar de l'edat mitjana a la tercera potència mundial. Això és només ho ha aconseguit un país en el món i ha sigut Japó. Directament modernitat significa que avui per avui si hi ha tecnologia o és made in China o és japonesa. Més coses que podem trobar és Miyami, l'elegància. Per què m'agrada Japó? Perquè tenen un concepte del que és exquisit. Des de cada capa d'un kimono que té un significat diferent a una cosa tan senzilla com plantar un pavelló d'or enmig d'un bosc, enmig d'una ciutat, simplement perquè consideren que queda bé. Això ja és excel·lent des del punt de vista de l'estètica. Zen, simplicitat. Què significa simplicitat? Que en un jardí japonès, per exemple, no veurem flors perquè les flors distrauen. Què volem? Tonos de verd, mogolló de tonos de verd i treball en pedra, perquè la naturalesa està per a relaxar, no per a confundir. I això ho podem trobar pràcticament en qualsevol jardí japonès que s'apreci. Una altra cosa que m'agrada és el sonkei, respecte. El respecte significa que quan una turista espanyola va perduda perquè no sap demanar una muleta en un temple, sempre vos apareixerà un japonès, en este cas un jubilat, que quan parla 4 paraules vindrà, t'acompanyarà, t'ajudarà a comprar l'amulet, t'acompanyarà al metro, entrarà al metro amb tu i s'assegurarà de que puges al tren correcte. I tot això ho farà per respecte al pròxim, per el gojo, per el bé comú. Funcionar bé significa que si jo vaig bé i tu vas bé, els dos anirem bé. Com se nota això? En què fa 10 anys anàveu al Japó i no n'hi havia res que no estigués escrit en japonès. 10 anys més tard, la majoria de les ciutats ja tenen les instruccions en japonès i en anglès. Shinto, la natura. Això és la religió oficial en Japó. La natura és el més important que tenen i això està en el centre d'una ciutat. Totes les ciutats tenen boscos, totes les ciutats tenen temples. La natura és la part més important mentre estan vius. Però clar, els japonesos de tonto no tenen res. Tera, reencarnació. En quan s'estan a punt de morir, se reconvierten al budismo. Per què? Perquè això es garanteix una cosa, la reencarnació. Eso significa que puedo volver a vivir y además pasarme un millor encara. Tots els temples budistes tenen la característica torii, que és la porta roja que trobeu al principi. Homoide, memòria. Japó és un dels països que més ho ha passat malament en la guerra, no un dels únics, però continuen tenint un gran respecte. Això és Hiroshima i el que se veu de fons és l'únic edifici que va quedar en peu quan va caure la bomba nuclear que va destruir a milions de persones. Avui per avui qualsevol japonès que passi per el costat se para i fa una reverència en honor a les persones que van morir. I és una cosa normal per a ells. Chikara, superació, és l'era de Tòquio. Si una ciutat pot desaparèixer, també pot brotar en 10 anys. Tòquio té milions d'habitants i això significa que tots els japonesos només tenen un objectiu comú, que és tirar el país cap a davant. Kodomo, infància. Possiblement sea una de les poques persones en esta sala que pot dir que jo he pujat en el núvol Kingston. Toma esa Son Goku. Això és el que m'atrau del Japó, que puc anar allí i tornar a veure coses que jo veia quan era menuda, com per exemple Heidi, Marco, Son Goku. Més coses que podem trobar del Japó, mirall, el futur. Hem parlat de robots abans. Jo també els he vist a una manera molt més discreta, però una cosa que jo tinc clara de cara al futur és que jo vull ser capaç de parlar l'idioma, d'ahir que l'estic estudiant. Per què? Per poder anar allí i descobrir que soc capaç de llegir això, que avui per avui me costa.
Jibun, lo cotidià. Quin és el menjar més popular en Japó? El sushi, mentira cochina. Vos presenta el ramen. Això se pareix al ya te como en lo que jo me puc pareixer a un monjo congolès. Significa que si és una cosa barata i és una cosa que és bona per al ser humà, en Japó la trobareu en qualsevol costat. Si és car, tenim la versió atarashi, innovadora. Això és un Alice Café. Què fan els japonesos? Com els romans, els agrada importar idees. En aquest cas, Amèrica, que és la gran potència que els va destruir, s'ha convertit en un objectiu a imitar i és una cosa digna d'admirar, inclús important la seva cultura. El ki, l'espiritualitat. Japó té molt present que n'hi ha que estar tranquil i no molestar a la resta de persones. Per això en qualsevol lloc podeu trobar ambients que directament poden fer que la persona se relaje. Qualsevol temple de barri podeu trobar zones com aquesta en el qual el que se pretén és que te concentres. Per contrari, teniu el tenri, que és la utilitat. Desde váteres monomando con asiento que se puede calentar cuando te sientes para que a las 3 de la mañana no se te encoja lo que ya sabes, hasta caixetes de vento o màquines de beguda que són molt pràctiques i molt barates perquè són necessàries per a tots els milions de treballadors que se tiren 16 hores tots els dies fora de casa. Fushigi, què és Japó? Japó és misteri, perquè té coses noves i té coses velles, perquè té rincons per a descriure i té rincons per a descobrir que són espectaculars. Jo me disc el mateix que la primera barreta blanca que n'hi ha davant. Això és Nara i un dels budes més importants que tenen. Amb la qual cosa, què més podria jo dir de Japó? Que hi ha tantes coses per veure que l'única manera de poder descobrir és... Me n'anem? Moltes gràcies a tots.